Bona tarda, són 2:15, us saludem des de Vidrà, des de l'hostal Serra Solses, un establiment que aquest 2022 ha arribat fins als 100 anys d'història. Què vol dir això? Que ara mateix són la tercera i la quarta generació les que regenten tant l'hostal com el restaurant que hi ha també aquí. Avui, Clàudia, bona tarda. No marxarem d'aquí sense provar els plats d'estrella i sense parlar d'aquesta història, d'aquestes 10 dècades de vida de l'hostal Serra Solses. Molt bona tarda, Guillem, molt bona tarda a tothom. Ja ho veuen, avui comencem el torn de tarda des d'un lloc molt mític a la comarca d'Osona, des de Vidrà. Molt mític, sobretot, per als aficionats de la cuina de muntanya, de l'autèntica cuina de muntanya. Ahir, aquí, al torn de tarda i en directe, vam acomiadar els carnavals de Berga i també el de Solsona. Doncs avui farem parada a Gironella, perquè allà la festa tot just està a punt de començar. De seguida ens hi posem, però abans els deixem amb un petit resum del que ens espera avui al programa. Aquest cap de setmana torna a la Transsèquia, una de les cites més importants pels vegencs. Us ho expliquem tot d'aquí una estoneta al torn de tarda. Caminants, excursionistes, motoristes o simplement aficionats a la cuina de muntanya. Tots en algun moment segurament han fet parada a Vidrà, a l'hostal Serra Solses. Avui volem anar en aquest lloc històric que suma a més de 100 anys i que forma part d'una mateixa nissaga. Ja ho veien, allà hi tenim el nostre company, en Guillem Sánchez, que ja ens ha avançat que no pensa marxar de l'hostal sense provar els seus plats. Guillem, quina és l'especialitat de l'hostal? Bona tarda, Clàudia. Us deixarem 2-3 minuts encara de marge perquè aneu pensant a veure quin és el plat estrella d'aquí l'hostal, perquè evidentment haurem d'anar fins a la cuina per veure realment el que s'està cuinant. Jo evidentment no marxaré d'aquí sense menjar, ja us ho dic, això. Ara bé, protagonistes són el menjar, però també tota la nissaga de la família que ha regentat aquest establiment des de fa 100 anys. De fet, aquest 2022, com dèiem, compleixen aquests 100 anys de vida. Ariadna, bona tarda. Hola, bona tarda. Pere, molt bona tarda. Bona tarda. Pere, com es porten aquests 100 anys de història? Com ho viviu aquí a l'hostal, això? Jo, molt bé, perquè és una feina que m'ha agradat molt i he disfrutat sempre. Amb molta il·lusió. Es veu, aquests 100 anys els pretenem celebrar amb molta il·lusió perquè és una cosa que no passa a tots els negocis i actualment estem molt contents. Pere, què és el que tenim aquí? A veure, explica'ns, què és això? Això és una maqueta que ens va regalar un client, que es distreia fent això, i això és de l'any... 27. Era com... És la casa com estava quan els meus besavis van començar, basat en una foto que tenim de l'any 27, i doncs així és com va començar el nostre negoci, començant amb els... ajudant els homes de la transhumància. I des de llavors, ara mateix, cap a un tipus de clientela que cap on es mou, Ariadna, més o menys? Quins són els clients que venen fins aquí a Vidrà, que fan parada, que es queden a menjar, que es queden a dormir? Qui són? Primer de tot, els clients de tota la vida, que són els que sempre han vingut, ja, ara ja potser són gent més gran, però havien vingut de sempre, i ara... molt el tema del senderisme, que tira molt cap a les muntanyes i gaudim d'un entorn fantàstic que permet fer de tot i més. Pere, sou tots aquí una gran família, oi? Tota la gent que ve, tota la gent que treballeu, tots els clients, sou una gran família, oi? Sí, això sí, perquè som molta gent que ens aprecia molt i som molt amics. Ariadna, 100 anys d'història, però quin ha de ser el futur, quin ha de ser... aquests 100 anys que vinguin per aquí endavant, cap on ha d'anar l'hostal Serra Solses per continuar amb aquesta llarga tradició que celebreu aquest 2022? El futur és incert, però esperem que sigui igual que com ara, una casa on tinguis uns amics on poder anar a veure i fer un bon àpat. Ariadna, no sé si en aquests 100 anys, o Pere, alguna anècdota divertida, alguna història, allò que diguis, mira, ha vingut aquest client i ens ha explicat això... o ha vingut un cop i al cap d'un temps ha tornat a venir, o suposo que d'històries n'hi ha moltíssimes, no?
Exacte, tu ho has dit, n'hi ha mil d'històries i de clients que venen aquí, que sempre venen i em diuen és que tu encara no havies nascut, que jo ja venia aquí. D'aquests, per sort, en tenim molts. Per tant, Pere, què li desitges amb l'hostal per als pròxims anys? Home, que continuï en veure l'estat que s'està fent, perquè com a obra ja forta no crec que se'n faci cap més, però conservar-ho totalment com s'està fent. Ariana, Pere, em deixeu anar cap a la cuina? A veure, haurem d'anar cap a la cuina, perquè ara sí que ha arribat el moment, jo no puc marxar dels llocs on anem, i menys dels restaurants, sense provar les especialitats d'aquí de la casa. Guillem! La gent ve, la gent repeteix, la gent torna a venir, la gent demana. Digue'm, Clàudia, digue'm. Escolta, que mentre parlàveu hem vist imatges del menjar que fan, hem vist unes patates que fan molt bona pinta. Mira-les. Les tinc aquí, Clàudia, les tinc aquí, oita-les. Les amigues patates. Aquesta, les amigues patates, que em sembla... Carme, bona tarda. Bona tarda. I que em sembla que en podem fer alguna ració per aquí de... A veure, Miquel Àngel, va, vine cap aquí. A veure, perquè això s'ha de viure en directe. Com les fem, aquestes patates, Montse? Ara les he reposat, les he posat amb ou, i ara les fregirem aquí a la fregidora amb aquest oli ben calent. I res, no tarden res. Un moment ja estaran fetes. Què porta aquest farcit d'aquestes patates? Porta el mateix farcit que té els canelons. La mateixa carn que posem als canelons la fem servir per les patates. I la gent, suposo que hi ha molta gent que ve aquí a l'hostal i, evidentment, no pot marxar sense provar-les, oi? Evidentment que no. I normalment el que menja un cop en torna a menjar. Jo aquesta és la hora d'acabar provant. Carme, no marxis, vine cap aquí. A veure, tenim aquí tota la taula parada, pràcticament. Sí. Patates, però què més veiem? Perquè aquí hi ha un munt d'olles, també hi ha un munt de plats. Quines són les especialitats? L'espatlla de xai, la vedella amb blets, els peus de porc amb mongetes, les galtes guisades i les patates, evidentment. No sé si ha canviat molt el tipus de cuina que feu aquí a l'hostal aquest últim temps, o sempre heu sigut allò de plats reposats, plats amb calma, plats del seu temps? Sempre igual, sí, sempre plat reposats i anar fent mica en mica amb estimació i gust i ja està. Si t'haguessis de quedar amb un menú dels que feu aquí, va, fes-me un menú, Carme. Si tu vinguessis aquí de clienta, què és el que menjaries? Doncs jo menjaria una amanida paisana que no hi tenim aquí i unes patates farcides. I amb això quedaries tipa ja? Ostres, jo em faria falta alguna cosa més. Què menjaries tu? Jo el fricandó em sembla que menjaria, perquè també n'he vist per aquí sobre. Doncs després el pots provar. Ja les tenim, aquestes patates, Montse? A veure, Miquel Àngel, cap aquí, perquè jo se m'està fent la boca aigua, Clàudia? Ai, ja ho veig. A veure com haurà quedat això. Mira les que bé. Al punt, eh? Hem d'esperar que estiguin una miqueta rossetes, eh? Encara falta. Em sembla que anirem a atacar directament les d'allà sobre la taula, perquè, clar, amb l'estona que tenim aquí, jo ja us dic, no puc marxar sense acabar de menjar i de provar-ne una. Ja les proveu vosaltres. Però, Carme, jo vull que m'acompanyis també i que en tastis una. Va. Clàudia, em dones permís? I tant, faltaria més. Volem saber com... A veure... A veure. Fa bona cara, en Guillem? Què et sembla? No es pot amagar que estan molt bones i que jo segurament el pròxim cop que vingui aquí demanaré una ració com aquestes. El fricandó ja l'he clissat i demanaré això de començar a formar part d'aquesta gran família de l'hostal Terra Solses que, com dèiem, aquest 2022 ha arribat als 100 anys, però que espera, evidentment, poder-ne complir 100, 200 o 300 més, Clàudia. Per molts anys a l'hostal Serra Solses, en directe des de Vidran, Guillem Sánchez, nosaltres el que fem ara és marxar d'Osona, perquè volem anar fins al Berguedà, perquè a la capital de Berga tot és a punt per acollir aquest cap de setmana la fira Fora Stocs. Alerta, perquè els descomptes arribaran demà mateix, demà divendres. En volem parlar i per això a aquesta hora de la tarda i en directe saludem en representació de la Unió de Botiguers i Comerciants de Manresa, a l'Ausiàs Fons. Ausiàs, molt bona tarda. Bona tarda, de Manresa, som de Manresa, eh? De Manresa. Ausiàs, de què va la Fira Fora Stocs?
Doncs la Fira for Stocks, bàsicament és que les botigues de Manresa doncs acaben de liquidar tots els estocs de la temporada, ja acaben de rematar totes les rebaixes de Nadal, sortint al passeig un diumenge, que és un dia que al principi no és comercial, però aquest dia sí que sortim, i donar molt, molt bons preus i també fer passar una bona estona, perquè també tenim atraccions, també hi ha cotxes de segona mà, per tant, bueno, és un molt bon dia per baixar a Manresa, baixar al passeig i pues, acabar de trobar aquestes ofertes d'última hora. Quants anys fa que es fa, Ausiàs? Doncs aquesta ja és la novena edició de la, de la Fora Stocks, que sempre ha funcionat molt bé, organitza això, la unió de botiguers. I bueno, és una manera diferent també de comprar les botigues de Manresa, les botigues que poder, els clients que van normalment doncs aprofiten aquest dia per dir, doncs mira, vaig acabar de trobar aquelles rebaixes, que bueno, com sabeu portem de rebaixes molts dies i com més dies passen, doncs això, més rebaixats encara estan els preus. En quin format torna la fira? Doncs l'any passat vam haver d'anul·lar per Covid, quan ho teníem ja tot a punt, i ho vam substituir per una botiga al carrer, és a dir, treure les botigues a fora del carrer, i aquest any, doncs, per sort, podem tornar ja a fer a sortir al carrer com ens agrada, ocupant el passeig, primer i segon tram del passeig. Per tant, el format és el normal, amb les mesures, òbviament, doncs, de mascaretes, si ens acostem molt, mesures higièniques, però, per tant, tornem a un format, podem dir, gairebé normal. De fet, Ausiàs, anem veient imatges de la fira. Quants comerços hi participen i, el que és més important, què hi podrem trobar? Doncs hi podem trobar, sobretot roba, roba d'home, roba de dona, roba infantil també, però no només això, també homenatge per la llar, podem trobar-hi, tenim marroquineria, bijuteria, joieria, etc. Seran més de 20 parades i també tindrem concessionaris de cotxes d'educació, que ja des de sempre ens ha acompanyat a la Fora Stocks. I a més també tindrem atraccions per als més petits, tindrem un inflable, tindrem un circuit de segways i tindrem una petita novetat aquest any, que és una batalla de Clash Royale, que és un joc per mòbil, que concentrem els jugadors d'això, doncs aquí també a l'espai de les atraccions, que això ens aporta una botiga, és un soci que es diu Social Lovers, que aposta molt pel tema digital, i també tindrem això, a part d'aquesta batalla de Clash Royale, doncs també tindrem unes quantes PlayStations perquè es pugui jugar. Ausiàs, ara anem parlant tota l'estona de l'edició d'aquest cap de setmana, és l'edició d'hivern, però tinc entès que també hi ha la versió d'estiu. Correcte, tenim la versió d'estiu, que en diem Fira Estiu, no Fora Stocks, que se sol celebrar cap al tercer cap de setmana de setembre, passat l'11 de setembre, que aquesta sí que l'hem pogut celebrar tot i el Covid, per tant, el 2020, també el 2021, que a més és una fira que va creixent, perquè se'ns hi ha sumat la gent de Fira Manresa, que són l'empresa pública, l'empresa de l'Ajuntament, que organitza fires també a Manresa, i que, per tant, doncs és una edició una mica més plena. No tenim només la rebaixa, sinó que també tenim artesania i tenim altres tipus de fires de cara a l'estiu. Ausiàs Font, ho deixem aquí perquè no tenim temps per més. Convidem a tothom qui ens vegi a venir aquest cap de setmana a Manresa, a la fira, que segur que tothom hi trobarà algun tipus d'article interessant. Que vagi bé, gràcies per atendre'ns. Perfecte, moltes gràcies a vosaltres. Doncs bé, nosaltres de fet ens quedem a la comarca del Bages perquè aquest cap de setmana, a banda de tenir aquesta fira que comentàvem ara, la Fira Fora Stocks, es recupera la Transsèquia i qui ens porta a fer un petit tram de la ruta és la nostra companya, la Gemma Alemán. Aquest cap de setmana torna una de les cites més importants del Bages, la Transsèquia. La prova esportiva que homenatja als constructors del canal a l'edat mitjana. Avui, per descobrir una mica com s'està coent tot plegat, tenim aquí els membres de l'organització. Tot a punt, Eudald? Doncs sí, ja ho tenim pràcticament tot a punt i esperant que la gent s'animi, que després de 2 anys gairebé sense gaudir de la Transsèquia, que puguem tornar-la a gaudir amb família, amb amics o sols, com ens vingui més de gust. Quines novetats podrem viure aquest any?
Doncs mira, aquest any hem hagut de fer un format de transsèquia una mica adaptat a la situació actual, vull dir que no seria l'essència de transsèquia que tots recordem del 2020, que va ser la darrera, no? Però que sí que ja començàvem doncs, a recuperar algunes coses. No? La modalitat només pot ser caminant, corrent dintre de la modalitat caminant amb autosuficiència, o sigui, pensant que el corredor es porti doncs, el bidonet de l'aigua perquè la bossa amb l'avituallament se li donarà a l'agulla, i sobretot també incidir molt en que aquest any el que fem és una crida a que el participant sigui conscient que la natura, no només el dia de transsèquia, sinó tot l'any quan s'hi va, doncs les deixalles ens les hem d'emportar, les hem de recollir, per tant, a la bossa que hi haurà el menjar de l'avituallament hi trobaran una bossa compostable per l'orgànica i una bossa pels envasos. Quanta gent preveieu que hi pot haver aquest diumenge a fer la transsèquia? Sí, en principi aquest any també una novetat és que hem limitat aforament, contem que màxim siguem 3.500 persones, també tancarem inscripcions, a divendres a les 12 de la nit serà ja l'hora de tancament, o sigui, després per temes de logística doncs ja no hi haurà inscripcions ni el mateix dia, que això és important perquè molta gent s'acabava apuntant, no?, el mateix dia de transsèquia. I també s'ha pensat una mica això, sortides esglaonades, no? Intentem evitar el màxim possible tot el que són aglomeracions de gent, no? Pensem que la transsèquia comencem a planificar el mes d'octubre i, com sabeu, el novembre, desembre es va complicar bastant tot l'aspecte de la pandèmia, hi va haver molts contagis. Nosaltres havíem de treballar amb la idea de que no hi poguessin haver avituallaments fixes i també amb el fet de que no hi haguessin aglomeracions. Sí que és cert que ara ha millorat molt la situació, per sort, però aquest format ja el teníem plantejat d'aquesta manera i, per tant, ens trobem amb uns calaixos d'entrada on la gent s'apunten per sortir a Balsareny, Sallent o Sant Padó en unes franges horàries, cada mitja hora surten autobusos. Llavors, tenir en compte que ens hem d'apuntar en una d'aquestes franges horàries i després que l'avituallament el trobarem a l'inici de ruta. Perquè comentàvem això, no hi hauran els controls típics de cada any, però sí que això, una bossa, què hi trobarem dins d'aquesta bossa? Exacte, clar, nosaltres estàvem en una situació en què si posàvem punts d'avituallament ens havíem de seguir amb la normativa d'hostaleria i càtering, per això com a organització era inviable en aquell moment, per tant vam buscar la fórmula que en cas que no es poguessin fer aquest tipus d'avituallament més clàssic, el qual esperem poder recuperar en les pròximes edicions, el participant pogués portar l'avituallament a sobre. Dins la bossa hi trobarà doncs, tots els aliments que solien trobar en els avituallaments, l'únic que ja se li donarà des d'un inici la ruta i s'haurà d'anar gestionant al llarg de... O sigui, no hi haurà aquells punts fixes on tothom esperava menjar i s'acumulava molta gent, sinó que al llarg del recorregut cadascú s'haurà d'anar gestionant el seu avituallament. A dins hi trobarà de tot, des de fruita, barretes de cereals, hi trobarà el mossec del peregrí, també, que és una novetat d'aquest any, hi trobaran sucs, hi trobaran, ja dic, un pastisset, un plum cake. Quanta gent fa possible la transsèquia? La transsèquia... Comptem normalment amb uns 300 voluntaris, aquest any potser seran una mica menys, uns 200, però és una estructura que sense aquestes peces, diguem-ne, no funcionaria. O sigui, és un esdeveniment que necessita molt del voluntariat per diferents coses, ja sigui punts de control, ja sigui això, els avituallaments, altres anys, o punts de trànsit, vull dir, hi ha moltes portes d'entrada també, i llavors necessitem totes aquestes mans de voluntaris. I aquest any també repetim una mica aquesta finalitat solidària, no?, que té la transsèquia, no? Quin projecte va destinat aquest any? Sí, ja farà uns quants anys que ho fem, això, i aquest any es va fer, bueno, feia temps que teníem ganes de fer alguna cosa amb Empans. Empans és una entitat molt coneguda a la comarca, però llavors tenen un projecte que és el servei prelaboral, que fan un treball de persones que tenen problemes de salut mental, tenen com un taller amb materials de deixalleria que els hi donen un nou ús, no? Molt bé, perfecte, doncs fins aquí una mica aquestes novetats d'aquest any. Esperem que l'any que ve puguem recuperar la transsèquia tal com era, no? Sí, ens agradaria també agrair no només als voluntaris, sinó també als patrocinadors, a les entitats que ens col·laboren, a empreses també que col·laboren, i convidar la gent a que s'hagi inscrit i que vingui, que el temps faci un bon sol, esperem. Ahir al torn de tarda vam acomiadar en directe el Carnaval de Berga i també el de Solsona, i avui volem anar a Gironella perquè allà el Carnaval tot just ha de començar. De fet, la festa començarà a partir de demà divendres i s'allargarà tot el cap de setmana.
començarà amb la mirada al cel i segurament amb el paraigües ben a prop. Anem a Gironella perquè allà hi tenim el nostre company, l'Eric Calderé. Eric, bona tarda. Ahir et vèiem enterrant la sardina i avui portes unes ulleres de color blau. Explica'ns, on ets? A Gironella, jo prefereixo mirar-te a tu, Clàudia, al cel, que facis el que vulgui. Me les trobaré perquè costa de veure-hi. Doncs som a Gironella perquè demà, escolta, arrenca la festa, arrenca el carnaval, arriba una setmana més tard de l'habitual per no coincidir amb els carnestoltes de la resta de la comarca. Mireu, som just davant de la residència a Sant Roc de la Vila, on ja estan acabant els preparatius de decoració perquè demà estigui tot i tot a punt. L'alcalde no sé si ho té tot a punt, també li preguntarem. David Font, bona tarda. Què tal, bona tarda. Demà arrenqueu el vostre carnaval, de fet, a l'últim de la comarca, precisament per això que dèiem, perquè no coincidís amb cap altre poble del Berguedà. Sí, ja fa algun any que vam fer aquest canvi per intentar evitar les coincidències, tant amb els que passen aquí a la comarca com també altres carnavals de renom que tenen lloc amb el cap de setmana tradicional, no? Com pot ser el de Sallent o el de Solsona, i ens trobàvem que molta gent marxava de Gironella per anar a viure aquestes festes de carnaval a altres municipis, i el fet de canviar-ho de setmana doncs fa no només que la gent de Gironella el visqui, sinó que també pugui venir gent de la resta de la comarca a participar-ne. Dos factors importants en aquest carnaval. El primer és la seminormalitat que es viurà i el segon és el temps. Comencem amb la Covid. Imagino que recupereu la majoria d'actes, tots al carrer i amb la mascareta evident en els moments d'aglomeració. Sí, sí, és una de les coses més esperades. També, de fet, vàrem poder celebrar l'últim carnaval el 2020, que era una setmana abans que comencés tota la pandèmia aquí a casa nostra. L'any passat va ser un carnaval confinat, on vau poder-lo veure també en directe per la televisió del Berguedà, i enguany recuperem la pràctica normalitat de tot, tant la rua de dissabte com el ball de dissabte, i hem volgut mantenir també algun dels aspectes que varen ser doncs l'estrella del carnaval de l'any passat, com és el concurs de barris i de balcons guarnits, i que sabem que hi ha molts barris i molta gent implicada per fer-los possible. De fet, ara no sé, ara quedarem malament, perquè de fet ens queden més lluny, però allà on hem aparcat, en aquesta Avinguda Catalunya, que és on transcorrerà de fet dissabte la rua, ja hi havia veïns que acabaven els preparatius. Imagino que la pinya entre ells aquests dies també es deixa veure. Sí, jo fa uns minuts estava fent també les manualitats de retallar cosetes, que són les que hem de penjar per aquí pels balcons, i també soc d'aquest barri, diguéssim, i sí, sí, els veïns s'han implicat, estan molt treballadors i tots plegats, i veurem el resultat, que a partir de demà començaran a penjar-ho tots, i entre dissabte, que la gent ho podrà veure al carrer, i el diumenge que es fa, diguem-ho així, el seguiment per part de la Perla i pel jurat de veure tots els barris i balcons guarnits. Parlàvem de la Covid, l'altre factor, el temps. Imagino que plas B és a punt perquè la pluja no esgarri la festa. Sempre hem de tenir un pla B per tot. Al final, quan fem les coses a l'aire lliure, estem en una comarca, fins i tot, doncs, que la pluja pot aparèixer en qualsevol moment. Malgrat això, tenim un pla B, confiem i desitgem que almenys els actes més esperats, com és la rua del dissabte a la tarda, doncs que es pugui celebrar amb normalitat, però si no, doncs tenim un pla B preparat i que esperem fins a l'últim moment per activar-lo, perquè confiem i desitgem que puguem fer-la amb la normalitat que esperem pels carrers. Parlaves de la Perla, la reina del carnaval, la que presidirà i t'agafarà el relleu aquests dies de festa. No sé si ja ha arribat, si ja l'heu pogut veure o ho farà demà a primera hora del matí. Tenim contacte de moment amb ella per saber que ho té tot a punt, i tenim clar que demà a primera hora del matí doncs ja farà entrada per aquí pels carrers, que es farà sentir, perquè ella se sol fer sentir quan fa l'entrada al municipi. Començarà el que serà el Carnaval de Gironella 2022 amb les escoles, que enguany ens oferem a cada una de les escoles també per acord que hem fet conjuntament amb elles pels temes de la Covid i la situació actual que estem vivint. I també, David, justament aquí darrere, parlant de la residència, amb tots els usuaris i usuàries, també rebran aquesta visita de la reina. També. Al final, nosaltres sempre hem volgut que el nostre reina del carnaval, el nostre rei del carnaval, diguéssim, pugui gaudir-ne tothom, tant els que poden sortir al carrer i viure-ho amb, diguem-ho així, amb quotidianitat, però també els avis i àvies de la residència, que per les seves circumstàncies físiques a vegades doncs no poden. La Perla ha d'entrar i poder entrar doncs, en aquest cas a la residència. I per altra banda també sabem que els professionals que treballen en aquesta casa es disfressaran, participaran del carnaval i potser perquè no algun usuari, ja ho veurem. Una perla polèmica, David, després de que dos periodistes d'aquesta casa es disfressessin d'aquest personatge el passat cap de setmana a la capital. No sé si li va agradar a l'alcalde aquesta proposta. Jo sempre em sembla bé que la capital copiï les coses de Gironella. Vull dir, al final, si la Perla és un personatge que agrada i que de fet a la gent de Gironella li agrada molt, doncs si els de Berga creuen
que pot ser quelcom revulsiu també per la ciutat, benvingut sigui. I més a saber si trobarem aquí una comparsa de plens desfilant pel mig de la Rua de Gironella per fer, diguem-ho així, el retorn d'aquesta perla doblada que va haver-hi la capital. Li faria gràcia, trobar-les. Alcalde, no sé de què es disfressarà. L'alcalde disfressarà, no hi ha any que no es disfressi, això ho he de dir, sigui confinat o no, l'alcalde sempre intenta participar de la festa i es disfressarà a la sorpresa fins a l'últim moment. I com que sé que ho podré veure en directe per la televisió del Berguedà, espero que la gent ho vegi, que em conegui, diguem-ho així, i que s'ho passin com a mínim també com ho passaré jo. David, va, per la gent del Bages i del Berguedà i també d'Osona que ens segueix, si encara hi ha ganes de festa, després d'aquests carnavals de Sallent, de Berga i de Solsona, que vinguin cap aquí, estan més que convidats. Va, faltaria més, poden venir a veure la rua de dissabte a la tarda o poden venir al vespre, que organitzarem de nou una festa, en aquest cas, amb un grup de versions, que és Blue Versions, i també un punxadiscos que es diu PDK, el punxadiscos es diu Putocat, perdó, i festa, vull dir que al final els joves també tenen ganes de poder-ne gaudir d'una altra manera del Carnestoltes i estem convençuts que podran fer-ho. Alcalde, que vagi molt bé, que el temps respecti la festa i que sigui tot un èxit. Gràcies per ser. Que vagi molt bé. Doncs ens acomiadem, Clàudia, amb aquestes flors, amb aquest jardí, amb aquesta temàtica que ha escollit la residència Sant Roc de Gironella, esperant la gran festa. Nosaltres també hi serem, perquè escolta, les ganes de festa no s'acaben, ja ho sabeu, i evident que us ensenyarem tot el que passi aquí a Gironella a partir de demà. Amb l'alcalde de Gironella, que ja ens ha dit que ell es disfressarà peti qui peti, Eric Calderé, que vagi molt bé. Nosaltres ho deixem aquí, tornarem demà divendres, serà aquí al torn de tarda, com sempre, puntuals, a 6:45. Que vagi bé. Thank you.